El Terrassa Futbol Club va treure dissabte una victòria molt valuosa del difícil camp del Palamós per seguir somiant amb el play-off d'ascens. L'equip de David Pirri va guanyar 2-3, un partit que va haver de remuntar dos cops. Els tres punts mantenen els agarencs en cinquena posició, a dos punts del quart lloc. Un penal d'Ortega a Arimany als 7 minuts i que Del Moral es va encarregar de transformar va permetre al Palamós posar-se amb avantatge. Però el Terrassa només va tardar 5 minuts en empatar, també des dels 11 metres. Vilajosana va ser objecte de la pena màxima que Bataniró va materialitzar. Axel, en la següent jugada, va tenir l'opció de fer el 2-1, però la seva rematada va anar al travesser. Medina, però, a la mitja hora de joc, s'encarregaria de batre Ortega. El Terrassa no li va perdre la cara al partit i Merchant, abans del descans, va establir de nou l'equilibri. En el segon temps, el vent i un terreny de joc cada cop més impracticable no van ser un hàndicap per als de Pirri, que es van posar per endavant amb un gran gol de Guille Ramon. A partir de llavors, el Terrassa va defensar els tres punts. Ortega i la falta de punteria dels davanters locals van permetre sumar un triomf molt important, tot i que el tècnic visitant reconeixia que el joc del seu equip havia estat irreconeixible. No han estado muy afortunados o muy seguros nuestra línea defensiva hoy. La verdad que no. Suerte que el medio campo hacia adelante, pues sí que has hecho un gran partido, pero no ha sido un gran partido en líneas generales. Importante, difícil, complicada. El campo, cómo se ha puesto, el equipo que te lo pone muy difícil, el viento, sí. Victoria muy trabajada. Bueno, el fútbol no. No es el que quiero ni el que me gusta, en eso no salgo muy contento, pero bueno, sumamos, es importante y de 3 en 3. Diumenge el Terrassa rep el Prat, equip que porta 5 victòries consecutives.